Bon dia. Continuant amb aquests vídeos que estem fent des del Servei de Fisioteràpia de Promoció de la Salut i en relació a aquesta situació excepcional del confinament pel coronavirus, avui us anem a parlar d'una patologia que és molt freqüent a la població i que fa referència al dolor de l'espatlla. El dolor de l'espatlla, en moltes ocasions, no només és un dolor local, sinó que moltes vegades notem un dolor que ens irradia per la part lateral del braç. El 99% del dolor de l'espatlla sabem que és conseqüència d'un problema dels tendons i de les parts toves. Nosaltres tenim uns tendons que envolten la bola, el cap de l'húmer, i passen per un espai que és molt estret, i això fa que al llarg de la vida aquests tendons es degenerin, augmentin de volum i siguin causa de dolor. Amb aquesta situació, què sabem també? Sabem que hi ha condicions de la bola, que si està la bola més cap amunt o més cap endavant, fa que aquest frec augmenti i contribueix a augmentar el dolor i la patologia. Per tant, ara nosaltres us ensenyarem una sèrie d'exercicis cuya finalitat és intentar que la bola baixi avall o que la bola baixi enrere, per així millorar aquest espai i fer que el dolor i l'engruiximent del tendó millorin. Per fer baixar la bola hi ha un exercici que és molt senzill, que consisteix en sentats en una cadira, ens agafem amb el braç que tenim lesionat i ens agafem amb la mà al cantell de la cadira i nosaltres tirem el cos en sentit contrari mentre amb la mà frenem el moviment i així el que aconseguim és que la bola baixi cap a baix. Una altra possibilitat és ens ajudem d'un objecte que pesi, podeu servir una ampolla de mig litro, busqueu un recolzament i feu uns moviments pendulars de davant enrere, de forma lateral, o fem un moviment fent rodones. Aquí és molt important que el braç estigui molt relaxat i que el moviment sigui per la inèrcia del pes que tenim a la mà. Aquest podem fer un parell de minuts en cada un dels moviments. Si el dolor ens està generant una manca de mobilitat a determinats moviments, si el dolor ens està generant que no puguem alçar plenament el braç, nosaltres podem fer l'exercici de pujar com si volguéssim caminar per la paret intentant alçar el braç el màxim que sigui possible. Això podem repetir-ho entre 10 i 15 vegades. També podem, ajudant-nos del braç del que no tenim dolor, ens entrecreuem les mans, intentem alçar el màxim que puguem i amb l'ajuda de l'altre intentem portar una mica més enllà. Si la dificultat la tenim al tirar el braç cap a l'esquena, moltes dones que tenen dificultats per arribar al sostenidor, el que podem fer és ens agafem amb l'altre braç la mà i podem fer moviments en aquesta direcció i en aquesta direcció.
hem de pensar que amb el dolor d'espatlla hi ha persones que només tenen dolor a determinats moviments. Però hi ha persones que tenen dolor fins i tot sense moure el braç i en moltes ocasions dolor a la nit. Aquestes persones és que tenen un nivell d'irritabilitat més alt. Per tant, aquestes persones, quan facin els exercicis, cal que arribin al final de moviment sense forçar. En canvi, les persones que no tenen dolor en repòs o no tenen dolor a la nit, sí que al fer els exercicis poden portar una mica més enllà del límit encara que els generi una mica de dolor. Bueno, això és tot per ara. Sabeu que teniu a disposició de la mútua 2 vies de contacte amb fisioterapeutes del servei per si teniu que fer alguna mena de consulta telemàtica. Una és la senyora Maria Maranya, e-mail mmarana@hotmail.com, i el senyor Ernest Ramon, e-mail ernestramon@fisioterapeutes.org. Faré una esmena perquè l'e-mail de Maria Maranya és mariamarana@hotmail.com. Bueno, una abraçada a tots i molts ànims, i això ho superarem.